Quan vulguis, Víctor. Tots els dijous a la tarda a la Bibliosingerlin passa una cosa molt curiosa a partir de les 6. Si vens aquest dia a la Biblio i encara no ho has vist, t'expliquem un conte ple d'aventures i amb final feliç. Faltes tu, dubi-dubi-du-dubi-du, i tu, dubi-dubi-du-bi-du, però faltes tu, dubi-du-dubi-du, i tu, dubi-dubi-du-bi-du. Tots els dijous a la tarda a la Bibliosingerlin passa una cosa molt curiosa a partir de les 6. Venen papes i mames, amics nets i tiets, germans, cosines i veïnes, fins i tot nens en cotxet. Però faltes tu, dubi-dubi-du-dubi-du, i tu, dubi-dubi-du-bi-du, però faltes tu, dubi-du-dubi-du. Si vens a la biblioteca, tot un món descobriràs. Hi ha llibres de fantasia, hi ha llibres de realitat, hi ha tota mena de contes, hi ha música per ballar, també còmics i revistes, pel·lícules per triar. Vine a la Biblio, la teva Biblio, és casa teva, és casa meva, ens hi trobarem. Vine a la Biblio a llegir, a estudiar, vine a fer deures, vine a gaudir i a disfrutar. La caputxeta vermella, el flautista de Melin, els tres porquets unes paules per la càmera, a veure... Hola! Hola, Eric! Hola! Hola! És que ha estat una experiència fantàstica. Molt bé. I que l'any que ve repetim. I tant! Enhorabona, eh? Molt bé! I l'any que ve m'apunto! I tant!